M'agrada dir sempre que Salou és una destinació, un municipi, que ofereix una gran diversitat d'interessants atractius i productes per gaudir amb la família i els amics durant tot l'any, que complementen, reforcen i enriqueixen la nostra principal oferta de sol i platja. És precisament la gastronomia que dona una nova dimensió i aporta valor afegit a tota l'activitat turística, fins al punt que es configura com un dels elements més essencials per consolidar i fer realitat la nostra aposta per la desestacionalització i la sostenibilitat econòmica i laboral. Un sector, el de la gastronomia i restauració, que possiblement sigui un dels sectors que més ocupació dona al nostre municipi. Però també cal dir que és un sector que els nostres turistes, que els nostres visitants, el valoren molt positivament. De tal manera que el segon sector on els turistes fan més despesa a casa nostra, després de l'allotjament, justament és la gastronomia, justament és la restauració. Per tant, tot aquest camí que hem iniciat crec que val la pena, perquè aquí, en aquests estudis que ens facilita, en aquest cas, la Caixa, demostren que veritablement l'hem acceptada.